Jo soc Josep Moreno, soc diputat a les Corts Valencianes per el PSPB i soc el portaveu en la Comissió de Control de la Ràdio Televisió Valenciana a les Corts. No, les raons del tancament de la Ràdio Televisió Valenciana en són dos. El primer, el seu saqueig, és a dir, la Ràdio Televisió Valenciana, més enllà dels pressupostos assignats en cadascun dels seus pressupostos, havia gastat, entre cometes, al voltant de 1.300 milions d'euros per damunt dels seus pressupostos ordinaris per a personal i producció. És a dir, a banda d'això, 1.300 milions d'euros en tota l'època que va des de Zaplana fins a Fabra. Aquests 1.300 milions d'euros han estat saquejats. És una afirmació que he fet contínuament i que així no tinc cap problema en tornar a afirmar-la. Per què? Perquè no se sap quin ha sigut l'origen final real d'aquests 1.000 i pico milions d'euros. Ells diuen que això està auditat per la Sindicatura de Comptes, però és fals. La Sindicatura de Comptes s'ha queixat en reiterades ocasions de la manca d'informació i la Sindicatura de Comptes no audita tots els contractes i totes les despeses. La Sindicatura de Comptes fa una criba aleatòria a determinats contractes i sempre que ha fet una criba aleatòria ha trobat greus irregularitats. Aquesta és la primera raó, l'han saquejat, l'han fet inviable. La segona, pura incompetència, pura incapacitat política. Fabra se n'anà a Marrakech, no sabem encara què, i va vindre, no sabem per què, en la decisió presa de que si els tribunals el condenaven, com a represàlia tancaria la televisió, arribant a un punt totalment absurd. Els tribunals me diuen que jo he fet mal una cosa, els tribunals diuen que jo he vulnerat drets fonamentals de treballadors i de ciutadans valencians i jo culpabilitzo a aquesta gent que no s'ha deixat humiliar i no s'ha deixat explotar i no s'ha deixat que li vulneren els seus drets, dic, vosaltres teniu la culpa per haver anat als tribunals, per resistir-vos, així que ho aneu a pagar. Aneu a anar tots al carrer i vaig a tancar la televisió. En una operació que, segons ell, no volia destinar aquests diners a la tele perquè volia fer escoles i volia fer hospitals, però que en aquests moments ronda els 150 milions d'euros de cost només el tancament. I encara no l'ha aconseguit tancar. Avui, quan estem gravant aquesta entrevista, encara se pagaran 200.000 euros dia als treballadors que encara no s'ha pogut acomiadar i que encara estan anant allí. És l'obra d'un irresponsable, un inepte, un personatge que no està ni per a presidir l'escala de la seva finca, molt menys una comunitat, i que va evidenciar davant de tots els valencians el despropòsit de la seva decisió quan el dia en què l'anunciava un periodista li va preguntar i quan va costar el tancament? I el president dels valencians va contestar alguna cosa que ni el teu pare, ni el meu, ni ninguna persona normal faria mai. Va dir, no ho sé. No sé quan costarà. Ninguna persona normal acometria cap decisió, comprar un cotxe, tombar un tabic en sa casa, comprar-se un apartament en Torrevieja, Alicante, sense saber quin és el cost per a la seva economia, com va afrontar-ho, com va fer-ho. El senyor Fabra va fer això. Així que les dues raons són saqueig i incapacitat absoluta del que ens governa. Sí, ens ha contestat que era un viatge privat, en plena crisi econòmica, en plena crisi de Ràdio Televisió Valenciana, quan era imminent l'eixida d'una sentència fonamental que s'ha demostrat com un dels grans fets polítics de la legislatura, se n'anà a Marrakech a passar uns quants dies el president dels valencians. No ens ha donat encara tota la informació sobre si això va suposar alguna despesa pública o a què o per què, diu que era una cosa privada. I sí, no s'ha pensat al mateix hotel al que se n'anà la trama Gürtel, en el director de Ràdio Televisió Valenciana, Pedro García, que també anaren a celebrar el cumpleaños de Pedro García a Marrakech. No sé si és una espècie de tradició dels populars valencians, però sí, sembla que la decisió la va prendre en Marrakech. El seu propi vicepresident i ell va dir que si hi havia una sentència contrària a los intereses de la radio televisión no habría más remedio que cerrarla, com una
amenaça repugnant als treballadors dient, si aneu als tribunals a defensar els vostres drets i guanyeu perquè nosaltres som quasi uns delinqüents, pagareu les conseqüències. Això ho dia el vicepresident Siscar, sense ningú problema, és normal, el vicepresident Siscar té pocs problemes, ja se sap que els seus mítings per a ser alcalde els organitzava i els pagava la trama Gürtel, segons un company d'ell de partit. Aquesta gent funciona així, no? Els ho van dir en tot el morro del món, els van dir als periodistes i als treballadors de la tele, si aneu als tribunals i ho guanyeu, tancarem la tele. Increïble, però sí, aquesta és la classe de gent que ens governa i guanyarem. Ells feien una distinció entre la improcedència i la nul·litat, és a dir, si és improcedent, és a dir, vos hem tirat, no vos hem tirat mal, però vos hem tirat bé, així que vos pagarem el que diga el tribunal, però vos tirarem, ja veurem. Però si és nul, al carrer. Els sindicats presentaren un pla de viabilitat, acceptaren una reducció de plantilla, demostraren que tot era... De fet, la dimissió de la senyora Vidal està encaixada una mica en tota aquesta història, és a dir, Vidal no era partidària de tancar la televisió i sobretot és que no podia fer-ho per moltes raons. Vidal feia uns dies apenes que havia dit que la nova televisió anava a donar beneficis. En una plantilla i un contracte de programa que era exactament el que els sindicats estaven disposats a acceptar. Si la directora general de la tele diu que la plantilla i el contracte de programa que els sindicats estan disposats a acceptar, la tele pot funcionar i damunt donar beneficis, com la tanques? Per què? Només tens que acceptar la proposta dels sindicats, donar-li credibilitat a la directora que tu mateix acabes de nomenar, tirar endavant, perquè l'has tancat. Jo crec que varen ser, t'ho dic, pura incompetència i pànic, tenint en compte que van ser unes setmanes en les que de repent alguna gent es va veure per la televisió autonòmica valenciana per fi qui eren exactament aquesta gent. Entonces el Partit Popular ha demostrat ser un partit addicte, absolutament addicte a la manipulació i addicte a la mentira i addicte al control mediàtic de la societat. Clar, com si d'un qualsevol addicte es tractés, en quan li llevaren aquesta droga en la que ells es mantenien en el poder, entrar en xoc, va tindre un síndrome d'abstinència brutal. I el que va fer és immediatament trencar la tele, vull dir, no, s'ha de parar-ho com siga, no? Entraren en pànic, senzillament, i actuaren impulsats per el pànic, la sobèrbia, i després una altra cosa que no és baladí. Per a d'ells, entrar en un procés de dissolució de la televisió i de liquidació implica, si poden, comprometre i destruir moltes de les proves documentals que demostrarien el saqueig del qual són culpables. Jo estic convençut que això és així. A mi, per exemple, he demanat que se'm deixi veure l'arxiu administratiu de la televisió, on es custodien les oposicions, els contractes, etc. i no em deixen. És cert que tenen 5 sentències del Tribunal Superior de Justícia, del Tribunal Constitucional unes altres tantes, 4 o 5 també crec recordar, per vulnerar els drets fonamentals dels diputats per a fer la nostra feina, però els dona exactament igual. Els propis jutges, quan anunciaren que anaven a tancar, varen ordenar, pel que afectava el cas Gürtel i el cas de la visita del papa i tal, varen ordenar entrar immediatament a la televisió i recuperar alguns arxius perquè segurament temien per la integritat d'aquesta documentació. I per altra, la pròpia destrucció, ara mateix hem sabut que estan preparant una subhasta dels béns, vull dir, van a desguassar la televisió, van a desmuntar-la, cosa absurda, faltant un any per a les eleccions, quan ells la tancaren en una llei en la que diuen que la tanquem per raons econòmiques, és a dir, si la Comunitat Valenciana va tan bé i va anar tan bé, xico, igual d'ací un mes la tornes a obrir perquè ja no saps què fer amb els diners, no? Evidentment tot és mentira, tot és part d'una gran fal·làcia, no? I tot una gran excusa per a desmuntar la televisió, desmuntar l'espai públic de televisió, per a deixar tot l'espai audiovisual valencià en mans
d'empreses privades a les que ells prèviament li han adjudicat, en alguns casos de manera il·legal, com demostren les sentències, la sentència del Tribunal Suprem d'Espanya, que és ferma i els obliga a readjudicar totes les TDTs que en el seu moment adjudicaren les trames de corrupció, deixarien un mapa controlat per empreses amigues d'ells a les quals ja els haurien deixat la concessió, sense la molèstia d'una televisió pública. No es tracta de que un govern puga tindre una eina de comunicació. Això ha sigut l'error, i és l'error que no ha de tornar a passar mai més. Això ha sigut la catàstrofe. La televisió pública no és una eina de comunicació d'un govern. La televisió pública és un instrument per a garantir un dret contemplat en la Constitució, contemplat en l'Estatut, un dret sense el qual no hi ha democràcia. La famosa frase "sense periodisme no hi ha democràcia" no és una frase per a una samarreta, és veritat. Sense que existeixin les garanties de que els ciutadans, prèviament a anar a l'urna i decidir si em voten a mi, si voten a Mònica Oltra, si voten a Fabra, si voten a qui siga, han estat proveïts d'informació suficient, contrastada, de qualitat i veraç, no tens democràcia. La gent necessita instruments per a poder jutjar i després decidir en llibertat. En les democràcies, en totes les democràcies, existeix un instrument per a garantir això, per llei. Perquè la diferència entre la televisió pública i una privada és que quan la televisió pública menteix, manipula o enreda, està conculcant la llei sobre la qual existeix. No te vaig a dir què són les portades de La Razón, és el seu negoci, manipular, mentir, enganyar, per exemple, o d'Intereconomia. És el seu negoci, són empreses privades que se dediquen al sensacionalisme polític, a l'exageració, a la distorsió. Però una televisió pública no pot fer això, perquè per llei està constrenyida, té un paper que complir. I després hi ha una altra raó per la qual, fins i tot, als Estats Units, paradigma d'una economia liberal, existeix una televisió pública suportada amb fons públics per a complir aquest paper. Passa el que passa en la societat, les empreses privades no poden mai arribar a l'acord d'ocultar determinada informació a la ciutadania perquè sempre hi haurà una televisió pública que tindrà l'obligació de fer-la eixir. Quin és el paper de les televisions públiques? Modular i moderar la resta d'empreses privades, condicionar-les a complir el seu rol social sabent que sempre hi haurà una que ho contarà i que les podria deixar en evidència si en un moment donat s'organitzaren per a què. Eixe paper és fonamental, és tan important com el del Parlament, és tan important com els òrgans estatutaris o els òrgans que preveuen les cartes fonamentals de qualsevol país. No hi ha cap democràcia al món que no tinga una televisió pública i els valencians ens l'han llevat. Això és el seu objectiu, que això en l'àmbit polític valencià no existisca. Després hi ha una altra dimensió, que és la lingüística, que és la dimensió absolutament criminal respecte a un patrimoni tan important com és la nostra cultura i la nostra llengua, que qualsevol estudiant de comunicació audiovisual o de periodisme entendrà immediatament. Si un idioma, una llengua en aquest cas, no està present audiovisualment, és una llengua morta en el segle XXI. Per a la pervivència de l'idioma aquest que jo estic parlant en aquests moments, és absolutament necessari que existisca un espai i una indústria audiovisual que la mantinga, si no morirà. No sabia quants diners anava a costar. Han acabat pagant el que els sindicats els han demanat perquè sabien que no hi havia forma ni manera. Han muntat una gran xapussa. I el propi Partit Popular, en molts aspectes, s'ha donat compte que la xapussa està i haurem rebobinat si no haguera sigut perquè ells consideren que el cost del ridícul és més gran que el de l'error. Ha sigut tota una xapussa improvisada. Per exemple, els sindicats demostraren un munt de vegades que quin és el teu objectiu? Deixar la televisió en 400 persones, en 600, en 700 persones? Perfecte. Planteja-t'ho d'esta manera. Tirar-nos a tots al carrer te va costar
l'última dada que s'ha donat són 140, però en seran més, 140 milions d'euros. Bueno, doncs, gastant menys diners, pots continuar fent la tele, però en lloc d'anar a una modalitat tan expeditiva i tan costosa com és l'acomiadament massiu, anem a fer un pla de prejubilacions, de baixes incentivades, etc. i tal, com per exemple es va fer en l'ERO que el Partit Socialista va fer en Televisió Espanyola. Televisió Espanyola va patir un ERO que els sindicats van negociar, un ERO que va ser votat pels treballadors i un ERO que va ser gradual i que si tu poses avui en la tele i poses l'1, ahí està Televisió Espanyola, continua existint. I en un temps, en el de Zapatero, en el que Televisió Espanyola es va convertir unànimement en un referent de qualitat periodística, de pluralitat, de qualitat en les seues sèries. És possible, en un moment donat, adaptar una empresa a una nova realitat econòmica i a una nova realitat pressupostària, però no necessàriament suprimint el dret. No té sentit. En la meva opinió, no té. Aquesta gent mai es va plantejar algo sensat. Es va plantejar, primer, pels meus nassos, però tens que entendre que duen quasi 20 anys fent-ho. Va hi haure un premi de Fórmula 1 en València. Xico, i això? Però on? En els carrers? Però quan costarà? A tu què t'importa? Home, no, sí que m'importa, no? I com qui ho pagarà, i com anirà, i tal... Fórmula 1. Hem sabut que darrere hi ha ara un gran escàndol, una compra fraudulenta d'empreses, les valles del Gran Premi relacionades amb la Gürtel... Penses en el que penses, duien anys actuant així, i pensaven que la tele també ho podien fer. I com un xiquet malcriat, en aquest cas malcriat, no a base de donar-los diners i piruletes, sinó a base de corrupció, vull dir, malcriat, en el moment en què s'han vist contrariats pels tribunals, doncs han tingut una rabieta que han pagat en diners i en drets. S'ha arribat a un acord en els sindicats, que bàsicament ha sigut que Fabra s'ha plegat a la legalitat, vull dir, a pagar pràcticament el màxim que es pot pagar. Els sindicats, com és evident, el que estan és defensant estan defensant els drets dels treballadors, però l'altre dia m'ho explicava un advocat d'una manera molt il·lustrativa, és a dir, perquè alguna gent diu però els sindicats a l'acceptar en la negociació han condenat a la tele i tal. A veure, si un familiar teu l'assassinen i tu cobres la indemnització per l'assassinat, tu no estàs indultant a l'assassí. Tu no estàs justificant l'assassinat, ni estàs perdonant el... No. Tu han assassinat el teu pare, la teua dona, el teu germà, a qui siga, i tu tens dret a una indemnització per la barbaritat que t'acaba de passar. Altra cosa van a ser les conseqüències jurídiques, penals, i el que tingui que pagar el responsable d'això. Doncs és exactament el mateix. Aquesta gent ha pres una decisió que està en els tribunals, nosaltres l'hem dut al Tribunal Constitucional, que veurem en què queda, que veurem quines són les conseqüències fins i tot penals que puguen acabar tenint per a ells, però els treballadors estan en el carrer. La tele l'han dissolt per una llei. Ara els treballadors han negociat quina és la indemnització per el que els ha passat. Ja han obtingut la màxima, pràcticament la màxima, perquè Fabra ha tingut que pagar per la barbaritat, econòmicament per la barbaritat que ha fet. Van agafar totes les càmeres, les unitats mòbils, tot, a desguassar-ho per lots, a vendre un patrimoni que els valencians hem pagat durant anys i que en el que hem invertit desenes, centenars de milers d'euros, vendre-lo no se sap a qui, a canvi de què. Probablement tot indica que hi ha les pròpies empreses del sector audiovisual de les seves pròpies trames, a les quals vendran, per exemple, una unitat mòbil que nosaltres hem comprat fa apenas uns anys per 1.800.000 euros, doncs crec que la tenien en global valorada en 200.000 euros, una cosa així. De manera que d'ací uns dies veuràs una unitat mòbil de la Radiotelevisió Valenciana rotular en un altre nom
que haurà comprat a preu de saldo alguna empresa que es dedicarà a dir lo bons que són ells i lo bé que ho fan. És bàsicament la seva manera d'actuar. La xarxa de repetidors pública per la que s'emet la senyal, segurament li la vendran o li la malvendran a vesto a saber qui. Què aconsegueixen amb això? Primer, recaptar alguna de diners, segon, consolidar i cobrir la seva decisió i finalment impedir que els valencians puguem restablir la vigència d'un dret que tenim i que és nostre. Serà difícil però serà necessari. No és una cosa que diga per quedar bé. Vull dir, el desprestigi de les coses valencianes, de la política valenciana, dels polítics valencians, és injust en molts casos. Tots els casos no, però molts dels casos, probablement els més importants casos de corrupció que avui s'estan investigant i que coneixen els valencians i que ens han permès els valencians recuperar o probablement recuperar una part dels diners que ens han robat i com a mínim impedir que continuen robant-nos-en més, l'han fet diputats valencians d'eixes Corts. L'ha fet Àngel Luna, l'ha fet Clara Tirado, que va denunciar el repugnant cas de cooperació internacional, l'ha fet Mireia Mollà, l'ha fet Carmen Martínez, que va denunciar el cas de Marsa, en el que se saquejaven i se gastaven diners públics en pagar a prostitutes, fent-les passar per traductores romanes, etc. Vull dir, aquesta tasca s'ha fet així, i l'han fet polítics, i l'han fet diputats. És necessari que hi hagi un Parlament, és necessari que hi hagi un legislatiu, sense això no hi ha democràcia. Dit això, i afirmat això, als valencians els fa més falta avui, encara, un periodista que un polític. El dèficit que hi ha, fem falta als polítics, però el dèficit democràtic que pateix la nostra societat en aquests moments, el més greu és el dèficit de periodisme, és el dèficit d'informació, de periodistes ben pagats, de periodistes als quals se'ls deixa fer la seva feina, de periodistes que investiguen, no que traduïsquen les notes de premsa que jo envie i que les transcriguen directament en un titular o una cosa semblant, de periodistes que complisquen amb llibertat i amb salaris dignes i amb condicions de treball dignes que complisquen el rol que la democràcia els assigna, que és el de desconfiar, emparanoiar-se, investigar, preguntar, tornar a preguntar, ser lliures i independents. Si els valencians, per a mantenir el vigor de la nostra democràcia, no som capaços de fer dues coses. A, restituir altra vegada un espai públic de comunicació i d'informació. I després, i junt amb això, no som capaços de generar un espai econòmic i un espai polític, per què no dir-ho, per a que se mantinga, se protegisca i hi hagi espai per a les empreses periodístiques, per al sector de la informació, tot donarà igual. El que jo faig ahir no ho sap ningú si vosaltres no ho conteu. En la tribuna de convidats de les Corts caben com a molt 20 persones. Eixes són les úniques persones que directament poden escoltar el que jo dic. Poden pensar si el que estic denunciant és cert o no. D'ahir, d'aquest mur, cap arrere, sou els periodistes els que ho teniu que contar. Els que li ho podeu dir als ciutadans, per a que diguen si tinc raó o no, si sembla lògic o no, si és sensat o no. Jo mai vaig eixir a la televisió pública. Només un dia, entrant per una finestra, el dia en què la tancaven. Mai he pogut eixir a la televisió dels valencians a explicar-los que els estaven saquejant la tele, que estaven robant-los. Si els periodistes que han de contar el que jo dic així, el que jo denunci, treballen en empreses que estan condicionades per a la seva supervivència o que no existirien si el govern de torn no les subvenciona, no els posa publicitat, no els compra de manera artificial els exemplars dels seus diaris, no posa falques de les seues campanyes institucionals en les emissores de ràdio.
Si els treballadors dels ens públics estan amenaçats per els censors que els dirigeixen en lloc de per periodistes implicats i involucrats en fer el seu paper, dona igual el que jo diga. Ningú ho sabrà mai. De mi només sabran el que ells vulguin dir. Que soc de la facció que perdé un congrés, que odia no sé qui, vull dir, trauran el moment en el que isc del quarto de bany a la bragueta sense pujar, o no sé, vull dir, perquè només ells contaran. I els ciutadans valencians, normals del seu dia a dia, el seu dia a dia no passa per llegir-se un recull de premsa, ni per navegar per totes les webs d'internet que informen sobre la política valenciana, ni de sintonitzar de manera sincronitzada els informatius. Això no és la vida real de la gent. La vida real de la gent és alçar-se molt matí per dur els seus fills a escola, correguents a anar a la feina, correguents a anar a recollir-los altra vegada, tornar a anar altra vegada a la feina, ocupar-se del seu pare major, el que siga, i com a molt a les tantes s'assenten 5 minuts mentre sopen, si és que els seus fills es deixen, posen la tele, i si ahir hi ha un informatiu, els conta més o menys quin és l'escenari en el que s'estan movent i què és el que està passant. I potser el cap de setmana dediquen algun temps. Sense periodisme no hi ha democràcia. És tal qual.